Hola a tothom, espero que estigueu molt bé. En el vídeo d'avui us ensenyaré un model que em vaig inventar jo i per això em fa especialment il·lusió. És un model senzillet i veureu que hi ha algunes preguntes, com sempre, d'aquestes que m'agrada fer a mi per fer pensar una mica. Per fer-lo necessitareu un paper rectangular que tingui la proporció 1 a 2, és a dir, que el costat més llarg, la llargada, ha de ser el doble de l'amplada. Així quedarà un model més proporcionat. I també, si pot ser, hauria de tenir un color diferent a cada cara, aquest paper rectangular. Si no podeu aconseguir un color diferent a cada cara, el que podeu fer és al final pintar-lo, que també és una opció. Espero que us agradi. Molt bé, doncs per fer el camperol, comencem amb aquest paper rectangular. Jo l'he agafat per aquest costat platejat i per aquest costat daurat. I farem aquest primer plec que ja tinc jo marcat, perquè el vaig necessitar per tallar el paper. I com l'aconseguirem? Portant costat llarg a costat llarg. I tornem a obrir. Ara portarem el costat curt al costat llarg. Fent la bisectriu d'aquest angle de 90 graus. Veieu que aquest plec que acabem de fer parteix l'angle de 90 graus amb 2 de 45. I fem el mateix cap a l'altre costat per tenir les dues marques. I ara portem aquest punt d'aquí, aquest vèrtex d'aquí, en aquest vèrtex que s'ha creat, fent aquesta que era la bisectriu amb el punt de tall d'aquesta bisectriu amb la llargada. I ara veieu que teniu aquí un triangle marcat en aquesta cantonada de l'ala dreta, doncs el que farem és plegar-lo cap enrere, en muntanya, i aquest també, pels dos costats, per l'esquerra i per la dreta. I ara sembla que tinguem aquí com una caseta, no? Doncs ara el que farem és aquest plec que he fet ja abans, que es pot mirar com una bisectriu. Si mireu aquí que tinc aquest quadrat verd amb la seva diagonal, un segon que la pinto perquè es vegi millor. Quan jo porto un costat sobre la diagonal, estic fent la bisectriu, no? El plec que apareix és la bisectriu. D'acord? En aquest cas un de 45 l'estava dividint amb dos de 22 i mig. Molt bé, doncs aquest moviment de portar un costat a una línia és el que farem aquí. L'he volgut fer en gran perquè ara aquí és més complicat. Veieu que a sota del triangle daurat hi ha com moviment. D'acord? Jo puc moure aquest costat, perdó, el tros de la llargada que s'obre. Doncs el que vull fer és una bisectriu de la part interna d'aquest triangle cap aquí, portar-la sense que s'obri el triangle, portar-la cap aquí. Ara faré un zoom perquè es vegi per dins el que ha passat. D'acord? I faig el mateix del costat dret perquè sigui simètric. I així veieu per dins. D'acord? I ara podeu comprovar que ja quasi està acabat. El que farem és aquesta part que encara ens queda de llargada inicial, portar-la sobre el segment aquest que teníem que partia, el primer plec que hem fet. I això és tot. Ara les preguntes
La primera pregunta que us faria és si algun plec dels que hem fet s'obre. O sigui, s'hagués pogut fer aquest model exactament igual saltant-nos algun plec d'aquests que he fet. I si l'he fet és per algun motiu, perquè facilita alguna cosa, penseu, bueno, això, cadascú que intenti pensar-hi, no? I la segona pregunta seria, aquesta proporció que ara aquí em queda daurada, tota la franja aquesta, totes les parts daurades, quina proporció representen respecte al rectangle inicial? D'acord? O sigui, quina part m'ha quedat cap aquí al davant? Tota aquesta àrea, per dir d'alguna manera, quina part representa? D'acord? Aquesta ja s'ha de pensar més, però bueno, si a algú li ve de gust, ho pot fer. Doncs això és tot. Espero que us hagi agradat. Si voleu li podeu pintar uns ulls. Un nas i una boca. I això és tot. Vinga, gràcies per mirar el vídeo.